Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting... Vaig començar a fer castells, va ser el Melilla qui em va trobar en un supermercat. Jo volia un gelat i mons pares no me'l compraven. I ell aquell moment passava per allà i com que va veure que era un nen alegre, qui donava pulsacions i una mica agressiu, no? Els hi va dir a mons pares, me'l puc endur, l'adopto per fer castells. I mons pares li van dir, doncs té, agafa'l i emporta-te'l. Era un nen inconscient, és a dir, no tenia por a res. A mi em deien, escolta, que anem a fer un 3 de 12, que no s'ha provat mai, segurament caurà, però és molt divertit. Jo tirava pa'lante, no em tallava. Evidentment, amb molta nostàlgia, la veritat. Si tu fas castells durant molts anys en una colla i ho acabes deixant, en el teu record és una que ha format part de la teva vida durant molt de temps. Quan estava a dalt, la sensació aquella d'escoltar la gent, o només que la gent, els crits, la plaça... Tens l'última paraula. Has de coronar el castell, has de baixar i l'has de celebrar. Però el que més por fa és això, que puges tu i depèn de tu. El Roger personalment no el vaig conèixer molt, però sé que era molt bon enxaneta, me'n recordo d'ell, i això també, ho vivia amb certa enveja, el fer castells com els que feia els Minyons. Tu estàs allà i deies, Andy, el Soler, imita'l, perquè clar, tu el veies i deies, mira, sobresortia, feia gràcia també veure'l. Em vaig i projectava. Fuster era molt admirat per tot el món casteller. La Yolanda, una castellera molt competitiva. Jo crec que, com la Melody, poques enxanetes han hagut a la colla jove. Fas castells, hi ha la rivalitat que hi ha i no hi ha més. Però, bueno, som amigues. Després baixem, què tal? Bé? Estàs bé? T'has fet mal? No? Sí? Som amigues. M'ha portat ser més lluitador amb les coses, perquè quan fas llenya amb un castell, lluites per aconseguir-lo fer bé, no? I això crec que m'ha donat més motius a la vida per lluitar. Treballar amb equip, és que és tot, has de treballar amb els dosos, amb l'aixecador, amb els quins, i després és una gran família. Tu vas a la platja, vas a la piscina, no sé, és com tindre altres germans. Realment ets conscient fins a quin punt depèn de tu. Sí que saps que evidentment estàs allà dalt i que fins que tu no arribis a dalt doncs el castell no es corona i la feina, diguéssim, una mica se'n va a Norris. Tu eres l'enxaneta d'aquell moment, però és tota la colla que va fer aquells castells. El reconeixement que tens tu, mira, és la sort d'haver estat en aquell moment precís. Jo no he fet res per ser millor enxaneta a l'any. Ara sóc conscient del que vaig fer i, sincerament, és magnífic, no sé.